Personalment, no. En dedicació tampoc, perquè sempre, ja ho he dit, sóc molt hiperactiva i sempre hi dedico molt de temps i molt d'esforços en tot el que faci. No sé, possiblement el que me diuen que he canviat una miqueta és que segurament sóc encara més, perquè ja ho era, però que se me nota que tinc més voluntat negociadora o mediadora o... no sé, me diuen doncs, que potser he fluixat una mica en les fórmules negociadores o mediadores, no? Jo també és cert que venia de l'empresa privada, és un món possiblement doncs, que pot ser de més tensió, més agressiu en les formes, a vegades, no? I me diuen que se m'ha notat molt doncs, aquesta forma diferent doncs, d'entomar les reunions o d'entomar les negociacions. Sens dubte, a més, no aquest darrer any, sinó tot aquest mandat, des de quasi que vam entrar, perquè recordeu que al cap de pocs mesos van haver-hi totes les reaccions per les sentències per als presos polítics. Aquí a Girona doncs, va ser una situació doncs, que es va viure molt dramàticament, molt durament, i per tant doncs, també es va haver de fer una gestió difícil, no?, en el carrer i amb la gent. En segon lloc, després recordeu que vam tenir, no va passar ni un mes i vam tenir el Glòria, que aquí a Girona va afectar moltíssim, que o finalment no tant, déu-n'hi-do, eh? Vam tenir doncs, moltes dificultats i desperfectes importants tant en espais públics com privats també, d'entitats, etc. I també va ser una gestió molt complexa, molt difícil, que ara encara estem gestionant el tema dels desperfectes i amb assegurances, etc. És a dir, que va ser complicat. I al cap d'un mes d'això doncs, ens arriba la Covid. Afortunadament, a l'Ajuntament de Girona doncs, teníem ja un protocol preparat per pandèmies. I per tant, immediatament, doncs, ja, és a dir, teníem un full de ruta de forma immediata, no? I això ens va ajudar molt. Vam poder ajudar molts municipis que ens trucaven i ens demanaven consell o assessorament, i ho vam poder fer també, però ha sigut, jo diria, de les pitjors èpoques de la meva vida, sobretot els 3-4 primers mesos, fins que va acabar el primer confinament. Ho vaig passar francament molt malament. Vam patir molt, molt. I efectivament sí, jo crec que és dels pitjors moments que he viscut a la meva vida, tot i que bé, perquè tampoc això és una sort, no és cap mèrit meu, però és una sort que, en fi, que la gestió o que aquestes dificultats doncs, no m'aturen, al revés, i per tant, doncs bé, amb fortalesa, me sentia forta, amb un equip potentíssim, que això suposo que és el que t'ajuda a sentir-te més forta. Home, era colpidor al principi tot el tema no controlat de les residències de la gent gran. A mi me feia patir moltíssim. Nosaltres ens vam conjurar des de l'Ajuntament de Girona a que volíem estar al dia exactament de cadascuna, és a dir, de com estava exactament la situació per veure en què podíem col·laborar, fos o no responsabilitat nostra. I en aquest sentit, doncs, vam immediatament ja fèiem una sèrie de trucades contínues en les residències, també a la gent gran que vivia sola, que tenim empadronat, que ens constava que vivien sola segons l'empadronament. A vegades, doncs, persones que te deien, ostres, jo tinc la mare, el pare, o que ho sabies, no?, en aquesta residència o l'altra, com està, no?, i tu veies al vespre, doncs, que havia mort alguna persona i que no preguntaves el nom per no haver de... I, en fi, això va ser terrible. I després també la situació del personal sanitari et feia patir moltíssim, no? Perquè veies com, mica en mica, els equipaments no donaven a l'abast, els equipaments sanitaris no donaven a l'abast, sort teníem dels professionals sanitaris que ha sigut increïble el que han arribat a fer, és a dir, ens han salvat com a societat directament, en no caure en situacions molt més dramàtiques. I una tercera que me va impactar moltíssim, que és quan es va decretar el confinament,
que me van traslladar un vídeo perquè la policia, doncs, per assegurar-nos que s'estava complint, i van passar un vídeo que es va fer bastant viral, de la plaça de la Independència, que és una plaça que sempre bull, que sempre està ple de gent, que sempre hi ha mil activitats, que és que, vaja, que impressionava el silenci d'aquell vídeo, que donava tota la volta a tota la plaça Independència, que no hi havia absolutament ningú, ni una sola persona, que tots vam ser capaços de forma absolutament responsable i solidària, complir, tot i totes les dificultats, amb el que se'ns estava demanant des del govern o les autoritats sanitàries, no? Sobretot la solidaritat de la gent. Aquí, ja et dic, per exemple, per fer aquestes trucades a la nostra gent gran de la ciutat que vivien soles, vam comptar amb un munt de persones voluntàries que es van posar a disposició per ajudar. També parlo de persones voluntàries, treballadors del propi ajuntament, i que ni havien de tenien per què fer-ho ni res. I, és a dir, els primers que els hi vull reconèixer aquesta solidaritat i responsabilitat, perquè van fer molt més, però molt i molt més del que era exigible, és a tots els servidors públics. I ho vull reivindicar perquè ja ho sé que són servidors públics i doncs que és també la seva feina, però és que van anar molt més enllà. A veure, en situacions en què la gent se sentia insegura, que encara desconeixien bé com se contagiava, recordeu, sobretot els guants, Era el més important, aquella època, sobretot els guants i no toqueu, i ara això no importa, no? És a dir, en aquella època, amb aquelles incerteses que es moria gent, fer tot això, doncs jo, la veritat, primer, que no tenia paraules d'agraïment, perquè si no hagués sabut com poder-ho gestionar, això, i segon, que te donava ostres, pots entendre que hem de tenir esperança. Hem de tenir esperança en general, perquè som una gent que en els moments difícils doncs responem amb unes dosis de responsabilitat i de solidaritat increïbles. I en aquest sentit te donen aquesta esperança de saber que d'això te n'en sortiràs i que hem de sortir-ne fins i tot més enfortits, no? I amb algunes lliçons apreses com aquestes, les de la humanitat, les de la solidaritat, les de la responsabilitat, les del voluntariat, les de que tot no ho pot fer l'administració, i això també ho hem d'aprendre, que cal l'esforç de tots i de tothom, que cal, és a dir, hem d'aprendre forces lliçons. Això és el que està sent més difícil. Estem entrant en una certa sensació de vulnerabilitat molt més intensa de la que teníem abans de tot això. La gent ara se sent més vulnerable, i si se sent més vulnerable en tots els termes de seguretat en general. Seguretat pel seu futur, seguretat física, la seguretat dels seus i canvis i transformacions de la seva vida tal com l'entenien fins ara, i també seguretat en els termes clàssics de seguretat policial o de... I s'està produint aquesta intensa sensació de vulnerabilitat en tots aquests àmbits de seguretat, no només la policial, en tots, sobretot aquests altres, que me preocupen moltíssim. Perquè una part d'aquesta sensació està basada efectivament en fets ben reals, és a dir, que ara hi haurà dificultats en termes d'atur, és evident, i que hi haurà més persones, ja n'hi ha, que es quedaran sense feina i que ens hem de conjurar per treballar tots per revertir-ho, això és així, i que els més damnificats seran els joves que veuen que el seu futur doncs s'està veient un parcialment troncat i que crea desesperació. Això és així. En cada assumpte d'aquests haurem de treballar amb les dues vies. Per exemple, en termes de seguretat policial. Doncs nosaltres ara acabàvem de presentar les dades del 2020 i en aquest cas s'han reduït els fets delictius un 20% l'any passat.
Però, en canvi, la sensació de sentir-se vulnerable, insegur i que la ciutat és més insegura que mai, hi és. I jo sé que hi és i sé que els veïns ho diuen honestament, que ho pensen. Possiblement té molt a veure que els comerços tanquin aviat, que no es vegi gent pel carrer i abans això era un bullici, era una ciutat viva i dinàmica, com totes. I per tant, ara estem intentant treballar en propostes, que encara no les tenim, per, evidentment, seguir treballant amb la seguretat i millorar i reduir les conductes delinqüencials. Però i com ho fem per revertir també aquesta sensació de vulnerabilitat i de ciutat? Perquè això és el que donarà llibertat a la gent. És a dir, la gent, les persones que se senten vulnerables i insegures no són lliures. I nosaltres, els municipis i les administracions, ens hem d'assegurar que la gent torni a recuperar la seva llibertat, que ara no la té. Després han anat venint aquests problemes afegits, aquesta crisi social i econòmica gravíssima que, per sort, espero que no sigui estructural. És a dir, tots els experts van parlant de que sigui més conjuntural i que, per tant, que d'una forma relativament ràpida es puguin revertir aquestes males dades econòmiques i socials. Però, bé, doncs ja posant fil a l'agulla en això, polítiques actives d'ocupació, ja treballant... És a dir, a veure, vam fer prèviament ajudes a tot el tema de les terrasses, etcètera, i les taxes d'ocupació de via pública, ajudes a les empreses per al tema dels treballadors i perquè no, per evitar acomiadaments de treballadors, doncs ajudes a les empreses, que poden ser comerços, hostaleria o qui fos, és a dir, tot el tema de l'adequació de la via pública, ajudant a fer més espais bicicleta, però sobretot espais més amplis per vianants, això ja ho dono per fet, és a dir, ja no us ho dic perquè ja ho dono per fet, poder ho hauria de dir, no? Perquè tot això ho vam fer, evidentment, també ja ho dono per evidència, no? que havíem de fer això. I ara estem en això, en revertir els efectes de la crisi, estem preocupats i estem especialment preocupats pels joves. Especialment preocupats pels joves. Nosaltres ara doncs, tenim dos grans preocupacions, que és la protecció social de les persones i la protecció també de les persones jurídiques, diguéssim, dels comerços, d'aquestes petites empreses, mitjanes empreses, que ens hem d'assegurar que puguin aguantar tot el temps que sigui possible, perquè si tanquen suposen moltes dificultats afegides, perquè a vegades tenen, encara que siguin petites, poden tenir un o tres o cinc persones treballadores i per tant passen a anar engruixint les dificultats que tindrem. Per tant, és lògic plantejar-se ajudes a aquestes empreses per tal d'evitar els tancaments, perquè així evitar una pèrdua de lloc de treball és molt més fàcil que crear-ne un de nou després. Ja estem treballant amb mesures com el Girona Actua, el Girona Actua Plus, que són ajudes a empreses per ajudar a mantenir treballadors, etc. Això ja ho hem fet, tornarem a treure noves convocatòries, etc. També estem treballant colze a colze, ara parlo del tema econòmic, estem treballant colze a colze amb les associacions. Amb les associacions de comerciants, amb les associacions d'hostaleria, amb PIMEC, amb FUEC i amb sindicats tenim una taula formada per treballar conjuntament, sobretot en temes d'ocupació. Però, per exemple, amb les associacions de comerciants, doncs, ara mateix doncs, hem treballat conjuntament, finançat per a l'Ajuntament exclusivament, però ho hem treballat conjuntament, per tant, atenent a les necessitats concretes de les associacions de comerciants, que farem uns bonus, perquè, bueno, que ja s'estan fent, uns bonus perquè qui compri en el comerç de Girona se li donaran unes bonificacions que després podrà d'imports importants i que podran doncs, comprar més a qualsevol comerç de Girona, per exemple. No? Això per fomentar el consum. En aquest sentit, doncs, no només hem reduït els ingressos l'any passat prop de 3 milions d'euros, és a dir, d'un pressupost de 120, doncs 3 milions d'euros menys i més 3 milions de despeses, per tant, estàvem amb uns dèficits reals d'uns 6 milions d'euros, que aviat és dit això, I més quan vols donar totes aquestes ajudes i ajudar a dinamitzar, i també amb els temes socials, que ja et dic, que vam posar 2 milions d'euros més en despeses socials, però me n'alegro moltíssim d'haver-ho fet, perquè vol dir que vam donar cobertura a tothom. Bé,
vam estar reclamant molt ajudes a l'estat espanyol, que és qui ens recapta els impostos. El 90% dels impostos teus i meus ens els recapta l'estat espanyol. El lògic seria que l'estat espanyol, i més amb una... Ja, a veure, el lògic seria que ja no hi hagués un dèficit fiscal, però vaja, deixant estar això, el lògic seria que en situacions tan complexes, tan dramàtiques com aquesta, doncs ara aquests impostos doncs, revertissin en alguna cosa a les persones i per tant que els ajuntaments poguéssim gestionar-ho. Hem rebut zero ajudes. Ja està bé. Home, és terrible. Però com poden donar-nos zero ajudes? És que és inexplicable. Nosaltres farem tot el que estigui a les nostres mans, ens endeutarem tot el que puguem, tot el que legalment puguem fer ho farem, perquè volem estar al costat de la ciutadania i per tant els diners no són pas per tenir-los guardadets a no sé on, els diners són per posar-los a disposició de la ciutadania quan faci falta. I una altra mesura molt important econòmica que també proposàvem era, ja que se'ns permet aquest any, això sí, de forma absolutament extraordinària, poder fer totes les inversions que vulguem, i ho volíem fer perquè, a part d'aquestes que són necessitats, també és dinamisme econòmic, és a dir, actives a un munt d'empreses que precisament en temps de crisi tots els manuals d'economia et diuen és el moment en què el sector públic ha d'injectar diner públic perquè així es vas dinamitzant l'economia, no? Saps què passa? Que, evidentment que es canvia la pròpia gestió, però nosaltres en el moment de preparar el programa electoral teníem molt clar que la nostra ciutat i el nostre país, i de fet el món, però quan ho dèiem semblàvem un punt surrealistes quan ho dèiem llavors, i ara doncs ja veureu que el que us diré no era gens surrealista. No? És a dir, nosaltres, les dues grans línies que portàvem programàtiques, a part de situar al centre les persones i per tant totes les necessitats cobertes, a part d'aquest, evidentment, portàvem dues grans línies que eren el que ens diferenciava possiblement de d'altres grups. Que una era Girona Ciutat Tecnològica i Digital i l'altra era la Girona continuarem liderant la gestió pel canvi climàtic. Val. Clar, aquests dos objectius ara tothom els veu molt globals. Abans fins i tot em deia que quin objectiu és aquest de Girona Ciutat Tecnològica i la digitalització i la Casa de la Tecnologia, que estem ja redactant el projecte. Clar, per sort ja anàvem avançats. Gràcies a això, per exemple, gràcies a haver treballat tant de temps amb la Ciutat Tecnològica, aquesta Casa de la Tecnologia que estem ja molt a prop de veure el projecte ja per licitar-lo, doncs acabem d'aconseguir ara ser el centre blockchain a Catalunya. No és per casualitat, és a dir, no van dir, a veure on podrem anar, quin municipi ens fa gràcia. No, clar, venen quan troben tot un entorn en què vegin que pot prosperar i funcionar i donar més de si, i atreure més start-ups i atreure més empreses de Catalunya, no? I per sort van guanyar la candidatura i han vingut aquí, no? I no és per casualitat, no? L'altre, el de la lluita pel canvi climàtic. Som la ciutat de més de 50.000 habitants que gestionem millors residus. Destaco que és de les ciutats mitjanes grans, perquè o de 60.000, ara no estic segura, de 50 o de 60, perquè en pobles o municipis més petits és més fàcil, fas porta a porta, com fem en alguns barris, nosaltres també fem porta a porta en alguns barris de cases i tal, i és més fàcil, però quan ja la ciutat o municipi ja va agafant certa potència d'habitants, és molt més complicat fer una bona gestió dels residus. I nosaltres liderem això, però de fa temps, de fa una mica de temps. Com el tema de la mobilitat. Me vaig fartar de dir aquest mandat serà el mandat de guanyar espai pels vianants, guanyar espai per les bicicletes i treure els cotxes que puguem treure. La última seria possiblement la de la policia, la de la seguretat. Doncs nosaltres creiem doncs, que calia reforçar una mica el model de policia i a més canviar-lo cap a una policia de proximitat. Val? I és el que estem fent.
però necessitem ampliar la plantilla de policia. Això ens ha estat molt difícil per acords amb d'altres grups municipals, que potser no ho veuen igual, ens ha estat molt difícil, però no obstant estem treballant també, que també tindrem el projecte ara, em sembla que en un mes o dos mesos, d'una nova comissaria al barri de Santa Eugènia. I per tant, així a veure si podem reforçar aquest model. I aquesta és una gran discussió i això ha de canviar. Això ha de canviar, perquè som l'administració més propera a la ciutadania i sabem de primera mà, perquè hi posem els noms i els cognoms, quines necessitats tenen en cada moment els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. I a més a més, som els que portem la mirada diversa. És a dir, no és el mateix el que necessita un veí de Girona que el que necessita un veí de Besalú, que el que necessita un veí de Roses, perquè està a la costa, que el que necessita un veí de Barcelona. Un primer punt que vull reivindicar és molt important que en el Parlament hi hagin alcaldes i alcaldesses, perquè no m'hi havia trobat pas ni una vegada, ni dos, ni tres, de, perdoneu, això? Tenim clar que si es va desenvolupant això en els municipis el que passarà és que tal i qual cosa? I això m'hi havia trobat. I després, ara, amb aquesta pandèmia, també hem vist com ha sigut vital. Sense els ajuntaments no hauria sigut possible mantenir aquesta pau social per haver assistit a les persones vulnerables, a totes les persones que ho necessitaven, com ho hem fet nosaltres. No hauria existit. Des d'una administració superior no s'hauria pogut fer. És imprescindible, com un agent més. No que es faci tot el que diu el municipalisme, sinó que han de ser copartíceps de la presa de decisió. No que es prenguin les decisions i després se'ns comuniqui, perquè a vegades encara el que ens trobem és que estem reivindicant de com és que ens enterem a l'hora que no sigui. No. No és que ens volem enterar abans, no. És que volem formar part de la presa de decisions i això ha de canviar en aquest mandat. Pels que som independentistes, he de dir que és una proesa i és extraordinari haver aconseguit quasi el 52% de la composició del Parlament independentista. I això doncs, és una immensa alegria. És una immensa alegria i és una immensa responsabilitat també. El que té sentit de fer política és intentar fer el que ens demanen els ciutadans a través de les urnes. És a dir, no, el que ens demanen els ciutadans no és dir feu el contrari del que hem expressat a través de les urnes. El que es demana és podeu fer el que... No, feu, perquè és veritat, és un mandat. Feu el que s'ha decidit a través de les urnes. I el que s'han decidit és que un 52% és independentista. No? Però per altra banda, doncs ja s'ha produït també un fet que lamento moltíssim i que és negatiu, anava a dir no és positiu, no, que és francament negatiu, que és l'entrada d'un partit com Vox en el Parlament. I és un fet negatiu perquè, vaja, moltes de les propostes que fan són un atac directe a alguns assoliments en drets fonamentals que s'havien aconseguit amb molta dificultat i amb molts sacrificis per part de milers de persones de moltes generacions. Això me preocupa moltíssim perquè segurament en el Parlament, que ja vivíem situacions de molta tensió, tots hem vist, no?, alguns vídeos o, no?, que vivíem situacions de moltíssima tensió, molt complicades i complexes, amb un punt d'agressivitat que no té cap sentit, perquè això no hauria de passar mai en un Parlament, ja no vull pensar què passarà amb Vox. I això me preocupa. Per sort, tots els demòcrates hem de treballar i s'està fent en un pacte per mirar d'apartar
totes aquestes tesis donant el mínim soroll possible per no donar-los altaveu ni possibilitats de que puguin extendre més enllà del que el seu propi valor té ara aquestes tesis que és que només puc definir com que van en contra i en detriment dels drets humans de les persones, alguns dels quals que han costat moltíssim d'adquirir, no?